recte, fer així, i ara girem per ell, com si anàrem a la muntanyeta dels Sants, però per així. I per així. Per així. Per així. Seguim. Anem fins al pont. Està darrere d'este, ahí darrere. Bueno, ahí girem per així i per així. I ahí al girar, pues el pròxim. Lo que pasa es que no es, pero vamos, es per ahí. Es este de así.